Nano, te l'he deixat al contenidor com havíem acordat. Està tot dins? Sí, 3 quilos de coca. 3 quilos de coca? Sí, de coca. Quan et solten? Demà de matí. Val, pues ja t'apanyes. Hostis! Hostis! Ah! Ah! Me cago en la mare que va! Ah! O cagues o te rebate la panxa! ¡Filla de puta! Però què fas? Que l'avis jo primer! El llit és meu! He arribat jo primer. Si que és meu. Cabró! Ramera! Desgraciat! Porca! Anem a veure una cosa. Dius que l'has vist tu primer? Pues demostra-m'ho. Una prova que em demostra que l'has vist tu primer. No, Pues així, a partir d'ara, me adjudique jo amo i senyor d'este llit. I adeu fique per testir que jo, Marc García Bernabéu, dormiré sobre moll a partir d'esta nit i totes les que vinguin. Malparit! Bona nit.
No tinc res que parlar! ¿Y negociar? Ai, menys encara que negociar! ¡Eres un borracho y un desgraciat! ¡Y un egoísta! Sí, què més? ¡Y desgraciat! Això ja ho vas dir, reina, ara si llegim més. ¡Inhumà! ¡Malparit! ¡Indigent! Es que eres malparit. Eres un mort de fam! Escolta una coseta. Princesa del no-res, no vulguis ser més modesta que jo. Ja coneixes la llei del carrer. Al cap i a la fi, eres igual que jo, una indigent. Y si som iguals, ¿por qué no compartim? Ah! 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 Malapècora! Què fas? Res! ¿Qué pasa? ¡Suéltalo! ¡Que no! ¡Lo que me ha costado conseguirlo! ¡Ya! ¿De qué? ¡Que es meu y que no lo molles! Ha faltat un pèl. En què estàs ficat, reina? ¿Qué? ¿Qué vols saber si em prostituïsc? Ah, jo què sé, a lo millor tens problemes en la màfia o en les drogues, jo què sé. O a lo millor et busquen a tu. A mi? Però si jo només demane, a part que cotxes per comprar més litros i el xòper, qui podria Algú matar-me? que odia els corrilles. Home, d'això n'hi ha molts, però tant com per a voler matar-me... Ah! L'únic bici que tinc ja ha aparegut a dins d'un matalàs abandonat. El què?